diu, brutals. Diu, ostres, si la gent de fora ho valora, perquè nosaltres no ho valorem, intentem que la gent hi hagi vida, i si no hi ha vida als epicentres de les ciutats o pobles, malament anem, no? En aquest cas, i per acabar, a nivell local, per exemple, a Tortosa, a la festa del Renaixement o a la festa de recreació del 16 de Tortosa de la Gran Successió o el cel obert, que és a l'octubre, cal dir que la gent acudeix al nucli antic i volta i fa molt de goig, però clar, el problema és que la resta de l'any hi ha molta gent que a la part antiga, Santa Clara, Remolins, la catedral, el centre, el barri que volguéssiu, no s'aproxima, i de nit encara menys, perquè li fa temor i a més, segons com si ets noia, encara t'ha més temor. En aquest aspecte, doncs clar, és una cosa complicada, complexa, que la vareta màgica ojalà la tinguéssim algú de nosaltres per a poder-ho fer, però també depèn de totes les administracions possibles que tenen al fin i al cap més poder que nosaltres, per dir-ho així, i evidentment també de creure-nos-ho com a ciutadans de cada població, de que tenim una sort i que s'ha de cuidar entre totes i totes, en tots els sentits, de civisme, de neteja, d'apostar-hi, però clar, s'ha de fer fàcil entre tots i totes. I aquesta seria la meva intervenció, potser la més breu, no sé si massa curta, però bueno, potser valdria la pena algun debat, com molt bé diu al final. Gràcies. Molt bé, gràcies Jordi. Passaríem ara la paraula al senyor Josep Maria Roca, arquitecte, que ens parlaria del cas d'Altafulla. Intentaré, que em demana que posi un web, deu funcionar, no, Olga, la xarxa? Bueno, vaig fent. Sí. Si ho pots aconseguir, ja ho veurem. Bon dia, el cas d'Altafulla. A veure, l'explicaré a nivell des de la visió de dins el casc antic, de dins, i després de fora, la visió del perímetre de la conservació, que és tan important des de la vista del paisatge urbà, des de fora la protecció que s'ha produït al llarg dels temps i al llarg del desenvolupament urbanístic. Des de dintre, haig de resumir bastant, però des de dintre direm que l'any 84 es va fer el segon pla general. N'hi va haver un l'any 64 que va ser desgraciat, però que en la situació econòmica d'aquells temps tampoc va influir, va malmetre coses, però gràcies a Déu. I aquest urbanisme, obra urbanisme, aquí vaig, sí. No, si vols posar aquest començament, doncs es va mantenir així. Només us diré que hi havia planificació que permetia edificis de 6 plantes a l'entorn del casc antic. Vull dir, només cal dir això, només cal que ens n'imaginem una i el casc antic ja s'hagués anat en orris tot plegat. L'any 84 doncs se va ser temps, i llavors la particularitat més important del centre històric és que es va ordenar de tal manera que es va anar casa per casa. Clar, el nucli antic d'Altafulla no és el dels altres 3 que hem parlat, evidentment, casa per casa, i es va qualificar una a una amb 4 tipus de protecció segons l'estat en què es trobava cada casa. Doncs nosaltres li dèiem una era conservació, l'altra era reparació, l'altra era reposició i l'altra era substitució. Ja més o menys, ja no cal que expliqui, ja la paraula ja ho diu, no? Llavors, gràcies a això, cadascú sabia el que tenia que fer, el que podia fer, i estava regulat. I així es va anar desenvolupant. O sigui, hi va haver una època que també el nucli històric, la Vila Closa i tal, va estar com mig abandonada perquè l'aspiració de la gent en aquell temps era fer-se la casa baix a la carretera. El nucli històric és molt escarpat, vull dir, pujades, baixades, escales, no hi havia una accessibilitat ni una mobilitat bona, etc. Però això, també gràcies a això es van conservar les cases, no estaven habitades la major part, les més mal situades, diguem, i
Llavors doncs, es van anar rehabilitant en aquest sentit, i així doncs pràcticament la rehabilitació ja és gairebé total, doncs, i el nucli antic doncs, torna a tenir una certa vida, hi ha uns serveis i tal, i doncs s'han anat peatonalitzant els carrers, perquè primer se barrejava tot, bueno, però doncs ara estem ja en l'última fase de peatonalització. Ha costat molt perquè no hi ha hagut ajudes oficials, doncs vull dir, tot s'ha hagut de fer molt lentament. Bueno, doncs aquesta és la petita història, diguem, de com s'ha rehabilitat o restaurat el centre històric, la Vila Closa. Llavors l'altra protecció important és la del perímetre, o sigui l'entorn de protecció. Llavors aquí què passava? Que, esclar, les millors parcel·les o els millors llocs per edificar eren a l'entorn del casc antic, evidentment, més a prop del poble, més a prop del centre de tot i tal. I llavors és el que d'alguna manera vam ser a temps també de protegir això de la següent manera, una mica resumida. O sigui, ara és típic característic el perfil del poble, vist des de l'arribada des de Tarragona o des de Torredembarra, es veu el poble doncs escalonat, es veuen el castell, l'església a dalt i es veu el que és el centre històric. O sigui, s'ha preservat d'edificis que podien malmetre. Al costat del centre històric s'havien de desenvolupar, segons el planejament de l'any 84, uns plans parcials d'ordenació d'unes finques que totes donaven precisament el perímetre del centre històric. Llavors allí hi havia la particularitat de que hi havia un conjunt eres dels pagesos que estaven situades en el millor lloc, segurament el millor lloc, perquè vull dir, les eres se situaven als punts més alts pel tema de l'aire, el vent i tal, i nosaltres en el planejament del 84 ja vam dir, bueno, de protegir les eres, perquè ja estaven les eres ni es veien quasi bé, perquè vull dir, les herbes estaven cobertes per les herbes, matolls, i bueno, tot plegat, pràcticament ni es veien. Hi havia uns morets, o sigui, eren morets que les rodejaven, hi havia eres que no en tenien, però aquestes en tenien totes, i moltes estaven enrajolades i tot, o sigui, havien estat enrajolades. Després el temps les van anar prenent. Llavors, clar, les eres estaven protegides, però no estaven protegides l'entorn de les eres, diguem, només les eres haguessin pogut quedar rodejades d'edificació i tampoc tindrien cap interès, no? Doncs en aquell moment se va tenir l'encert de ser exigents en aquest punt i doncs s'havia de protegir tot el conjunt, o sigui, tot l'entorn, tot. Els plans parcials, quan es desenvolupen, fixen uns tants percents de zones verdes i d'equipaments que s'han de deixar una mica al criteri d'aquell moment, o sigui que el que pretenien la majoria tots els promotors eren de deixar les zones verdes i d'equipaments als llocs més allunyats i inhòspits i residuals. Van dir no, els espais aquests de cessió han de ser enganxats a la Vila Closa. I bueno, va haver uns contenciosos, clar, la llei no era prou clara de si sí o si no i tal, però doncs se va aguantar el tipus i al final la Comissió Territorial d'Urbanisme va donar la raó a l'Ajuntament i en aquell moment es va protegir tot el costat de Ponent, que mira Tarragona,
i allí hi ha un conjunt de 8 eres, dic jo, 8 eres, que aviat està dit, que són la totalitat de les que hi havia, no se'n va destruir cap, i són les zones verdes de tot el conjunt, tant del casc antic com la dels enxamples, no? I allí s'hi fan la fira d'artesans i coses d'aquestes. Podeu dir una cosa que té vida, estan situades en un bon lloc i tal. Aquí doncs explico com s'ha fet la protecció des de la banda de fora, no? Jo no sé si hi ha alguna visió, a veure aquí hi ha alguna, perquè ho puguin tenir, mira, bueno, aquí veieu centralment veieu molta cosa verda, no? De color verd aquí. Hi ha uns números aquí que numeren les zones verdes, les zones, les eres, veieu, i que veieu aquí a baix hi ha la Vila Closa, la zona d'aquí baix, i cap dalt també hi ha un parc, també hi ha una era. O sigui, aquí s'ha tingut l'oportunitat de conservar tot això intacte. S'han restaurat, evidentment, i les corresponents pallisses estan destinades a equipaments per les entitats culturals, hi ha un punt d'informació juvenil, hi ha unes aules, els castellers també en tenen una, doncs els artistes en tenen una altra, en fi, ja veieu el que s'ha pogut lograr i que doncs ara d'alguna manera es valora, no? Resultes de tot plegat, també resumeixo, l'any 98 la Generalitat va declarar conjunt històric artístic bé cultural d'interès nacional tot el centre històric, els Ravals i els entorns. Clar, en èpoques d'expansió i un municipi de costa i que s'hagi pogut mantenir aquest ordre, doncs és bastant singular també, no? S'ha pogut fer, ja està. Igual que això, que és el més important que s'ha produït aquí, doncs a la zona de les sínies, també quan se van desenvolupar les sínies, doncs també les sínies van fer el mateix, doncs s'han conservat totes, han passat a patrimoni municipal i també tenen un ús com a equipament. També s'ha conservat l'antiga bassa que veïnaven amb els ramats de les ovelles al costat del castell. L'antiga bassa també s'ha rehabilitat i s'ha conservat. Murs de pedra, vull dir, tots els petits detalls que podien recordar una mica del que eren els temps passats s'han conservat. Llavors, també, només de rebot també diré del front marítim, perquè també és històric, però també les cases de pescadors s'han mantingut, l'única, una petita ampliació a nivell n'hi havia unes que tenien 2 plantes, unes que tenien una planta, s'ha unificat amb les 2 plantes i té un front marítim també singular, perquè vull dir, si comparem amb tot el que trobem de tota aquesta costa, doncs no hi és. També un altre tema important